Jo volia donar-vos la benvinguda en nom de la Biblioteca Jaume Fuster. Moltes gràcies per haver vingut i fins l'any que ve. Benvinguts, moltes felicitats i moltes gràcies per el vostre paper tan important de jurats. També voldria donar les gràcies a altres persones. En primer lloc, als vostres professors, als bibliotecaris, aquestes persones que us fan de guies i que han fet possible la vostra participació com a membres del jurat. Voldria donar les gràcies també, és clar, als escriptors, a les escritores. Gràcies també als experts, a la comissió d'experts que després ens parlarà. Gràcies també a un altre col·lectiu de professionals molt important que són avui a nosaltres i que gaire sovint ens obliden una miqueta de que són aquí. I són els editors i les editores, perquè tota aquesta gent no faria res sense vosaltres, els lectors. Per tot això, moltes gràcies. I ara anem a proclamar els guanyadors del 10è Premi de Literatura Infantil Atrapallibres, en el que hi heu participat prop de 5.500 nois i noies de Catalunya i de Balears i del País Valencià. En la categoria de 9 anys, l'obra guanyadora ha estat, aquí la teniu, Qui no sap riure, no sap viure. I tenim aquí el seu autor, que és l'Andreu Galant. Si es vol acostar, sisplau, a recollir el premi. També tenim l'editor, si vol pujar també, sisplau. Moltes gràcies al ClixCat, en primer lloc, als experts, per haver triat el llibre. Qui no sap riure no sap viure és un llibre que ha tardat molts anys en ser publicat, que ha estat rebutjat per moltes editorials, que m'han intentat esquarterar, que m'han intentat canviar fins i tot el nom, que tothom em diu quin nom més bonic, Andreu. Que vull dedicar especialment a aquest premi, donat que sóc mestre de primària, vull dedicar-lo al mestre de l'Institut Joan Fuster, Abel Martínez, que va perdre la vida, ja sabeu, lamentablement aquest curs, i al qual no se li ha reconegut el valor, el coratge i la força. Moltes gràcies. Bon dia. Bé, l'obra guanyadora de la categoria de 10 anys ha estat La Via Gàngster. L'autor del llibre no ha pogut venir perquè viu fora de Catalunya, però sí que tenim aquí les seves editores que si es volen acostar, sisplau, a recollir el premi. Bon dia a tots. Moltíssimes gràcies en nom del David Walliams, ja sabeu que és l'autor de La Via Gàngster, i també del Toni Ros. Els dos els hi vam donar la notícia, estan alegres, feliços, ens demanen que us transmetem el seu agraïment. Vull donar-vos les gràcies també molt breument en nom de l'editorial Montena. La veritat és que rebre premis sempre és especial, però ho és molt més quan el reconeixement ens arriba per part dels nostres lectors. Veure-us avui aquí, àvids de noves aventures, de noves històries, és sens dubte el que dona sentit a la nostra feina. Moltíssimes gràcies. I l'obra guanyadora en la categoria d'11 i 12 anys ha estat, aquí el teniu, el senyor Bello i l'elixir màgic. Són aquí les editores a recollir el premi, si es volen acostar, sisplau. I ens fa molta il·lusió rebre aquest premi, que és el premi pel senyor Bello, el gos que de cop es converteix en humà, i és el premi pel Paul Mar, que és un autor alemany que avui no ha pogut ser aquí. Ens ha dit que, sisplau, que us donem moltes gràcies, que li fa molta il·lusió que us hagi agradat tant el seu llibre. I com ja sabeu, un llibre és el resultat de la feina de molta gent. Una de les persones importants en aquest llibre és la Teresa Guilleumes, que a més de treballar també a Viena, és la traductora d'aquest llibre i és qui ha fet que el senyor Bello parli com parla. Així que...
El senyor Bello parla amb el cor i per això es pot traduir a tots els idiomes del món, perquè parla amb el cor i els nens això és el que primer veuen, no? I és un personatge molt divertit i molt entranyable, i quan li vam dir que havíem guanyat el premi, el que ens va dir de seguida va ser m'agruda molt. Entre totes les escoles i biblioteques que han participat en el Premi Atrapallibres, hem fet un sorteig d'uns lots de llibres de 50 títols i els guanyadors han estat Aquests van participar en un concurs de selfies que es va organitzar amb motiu del Dia Internacional del Llibre Infantil. Hi han participat nens de tot l'estat espanyol i nosaltres aquí farem el lliurament de premis als nois i noies de l'àmbit de la llengua catalana, que és la que coordina el Consell Català del Llibre Infantil i Juvenil. Començarem pels més petits. I els més petits són els primers lectors. I qui ha guanyat la selfie és aquesta, la Laia Ortega, que ha guanyat el diploma en la categoria dels primers lectors, i la fotografia que ens va enviar, la selfie que ens va enviar, és aquesta. En la categoria de lectors avançats, la guanyadora ha estat la Clàudia Espinosa Soler, que també està aquí. És de l'escola Pi de Mugues de Reus. Si es vol acostar, sisplau. En la categoria de superlectors es diu Francesca Esterlich. Si vol pujar, sisplau, a recollir el seu lot de llibres i el diploma. En el concurs de selfies havíem de donar només 3 premis, però n'hi havia una que ens va fer molta gràcia, que ens va agradar molt i vam dir, mira, sabem què? Li donem un premi també. I aquest premi va anar a parar a l'Arnau. A l'Arnau, que ve d'un poble que es diu la Granada, a Barcelona, i que va a l'escola Jacint Verdaguer, i que ara pujarà a buscar el seu diploma i el seu lot de llibres. Arnau? Questa volta parla il cielo per capire dove andiamo. Se non correggiamo il tiro non avremmo più futuro. Ma la luna ogni notte vede quello che nel buio accade. Tanta gente per le strade che vorrebbe riposare per cercare di sognare una notte più stellare. E poi visto in altri posti fare affari molto loschi. Doncs estic aquí per explicar-vos quins llibres llegiríeu aquest any per triar el que us agradi més. Espero que us ho passeu molt bé. Gràcies. In all of your thoughts you speak, I listen. Hola, què tal? Hola, gràcies. Jo tinc una pàgina a Facebook i fa 3 dies, que era el dia 30 del mes passat, al veure que era un 3, em va venir al cap això del número 3 i vaig dir, vaig a fer una predicció. I vaig escriure una cosa en el meu Facebook el dia 30 i anem a veure si això es pot complir. Abans he preguntat i em sembla que hi ha una nena que té actiu el Facebook amb el seu telèfon, sí? Pots venir, si us plau, amb el telèfon i si el vols anar ja preparant el Facebook. Què tal? Com estàs? Busques la pàgina Selvin Màgia i de moment ho deixem aquí, d'acord? Molt bé. I ara voldria, per favor, un noi o una noia dels que tenim per aquí, anem a veure
el noi de Berto, sí, la camiseta aquesta, sí, vine cap aquí. Què tal, com et dius? Mira, tenim aquí 3 llibres, d'acord? D'aquests llibres me'n passes un, si us plau. Un i un altre. 2 me n'has de donar. Aquest i aquest. Li han agradat aquests 2 llibres. Molt bé. Mira a veure si a dins d'aquests llibres hi ha alguna cosa. Hi ha alguna cosa amagada per aquí, algun paper, alguna cosa, no hi ha res, oi? Com que és de la biblioteca, algun pot ser que tingui el punt de la biblioteca només, però res més. Molt bé. Aquests llibres ja els pots deixar aquí i sobretot el que has de fer és vigilar molt aquest que jo no el toqui. Tenim aquí una baralla de cartes. Assenyalar una, assenyalar només, assenyala la que vulgui, agafa-la, per favor. Mira-la bé, te'n recordaràs d'aquesta carta? Sí? Ensenya-la a tot el públic, encara que tu la vegessis, és igual, no passa res. Molt bé. I ara aquesta carta jo la puc veure, no passa res. No, és igual, encara que la vegi no passa res, ara veureu el per què. Posa-la aquí davant, així la veig jo i la veu tothom. De cara, la puc veure. Quina és? Un 3 de cors. Molt bé. Fixa-t'hi bé que aquest 3 de cors, abans parlàvem del número 3, doncs anem a veure, fixa-t'hi bé, anem a fer així amb aquest 3 de cors i intentarem fer així, agafar-lo, que desapareixin els cors i que desapareixi la carta. Anem a veure una cosa, anem a mirar, tens obert això? No tens cobertura d'internet? Si no t'ensenyo, ho agafem amb el meu, No tens cobertura? No sé per què no s'encarga. Sí, bueno, no se li carga, és igual, mira, anem entrant al meu, és aquesta pàgina, Selvin Màgia, mira bé, que avui he publicat, a punt de començar la sessió amb el joc de la predicció publicada aquí fa 3 dies. Anem a tirar cap amunt, estem només a un dia, deia ahir. Abans d'ahir deia, avui diumenge queden 2 dies. I el dissabte, dia 30, d'acord, dissabte, dia 30, per favor, agafa això i ves allí al micròfon i llegeix el que vaig escriure fa 3 dies. Avui, dia 30, he tingut una premonició relacionada amb el número 3. D'aquí a 3 dies serà l'entrega dels Premis Atrapallibres, on actuaré i faig aquesta predicció. Sortirà una noia de la fila 3, agafarà lliurement una carta que serà un 3. La carta desapareixerà i apareixerà a la pàgina 33 d'un llibre escollit entre 3. Entre 3 hem escollit aquest llibre. Vols obrir la pàgina 33, a veure, si us plau? Què hi ha a la pàgina 33? La carta que havíem predit i que havia desaparegut, efectivament, el 3 de cors. Moltes gràcies. Gràcies, Maco. Gràcies, Maca. Molt bé. Bé, l'únic que puc dir és que estic molt orgullós d'estar aquí, molt content del que esteu fent, molt content de que realment us agradi tant la lectura, de que realment la utilitzeu per aprendre, per ampliar el coneixement, per continuar cap endavant amb els vostres professors, en les vostres escoles. Moltes gràcies i que continueu llegint molt.